història de la tecnologia tal com va començar, eh? Veureu que hi ha coses que no s'assemblen gens tal com van començar amb les que són avui dia. Començarem doncs per la màquina de vapor, que és aquella màquina d'allà. Es deia Eurípile del segle I. Va fer un senyor que es deia Heron d'Alexandria, eh? Feien foc en una caldera, quan l'aigua bullia, sortia per unes toveres, que podeu veure ja aquí, ara les posarem en marxa, eh? Per aquí sortia el vapor. I a través d'aquestes doncs, toveres doncs, anava girant aquesta bola, eh? Li deien la bola d'Heron, eh? Que tenia per nom Eurípile. I doncs només girava, no tenia cap finalitat pràctica, però va ser el primer que van fer girar al segle I amb vapor una bola, eh? Que girava, i allò ja va ser una cosa molt estranya, que fent foc amb aigua, doncs que pogués girar aquella bola, com es veu allà, eh? A dir, això és del segle I, un senyor que es deia Heron d'Alexandria. No tenia cap finalitat pràctica, però només girava, eh? La pararem, que no faci soroll. I aquí tenim el cargol d'Arquímedes. Veu, aquest cargol és un cargol per fer pujar aigua d'un puesto baix a un puesto més alt. Això doncs era un cargol, doncs, com he dit abans, per fer pujar aigua d'aquí, doncs, per regar un hort o el que fes falta. Hi havia un senyor que feia voltar aquest cargol. Si havien de fer pujar molta aigua, era un cargol molt gros, i després ho feien amb uns cavalls, eh? I això ja és de 2.200 anys aproximadament. Arquímedes, eh? Va néixer a Siracusa, eh? I doncs va ser l'inventor d'aquest cargol. Veu que ara va voltant, agafa l'aigua de baix, i a mesura que va dant voltes, l'aigua va pujant per aquí i arriba a dalt, eh? I aquí dalt doncs, hi havia un hort, o hi havia el que fes falta per regar l'hort, eh? Doncs li diuen el cargol d'Arquímedes. Avui dia es fa servir també per fer pujar formigó amb els edificis, el pinso amb els silos, i doncs hi ha un tubo i un bisentí per dintre i va fent pujant el... Allò també li diuen cargols d'Arquímedes, eh? Però el primer que hi va haver doncs, era per fer pujar aigua, eh? com aquest que veieu aquí, eh? Un altre sistema de fer pujar aigua era l'ariet hidràulic. Veieu? Això és un ariet. Un ariet, què és un ariet? És una cosa que va picant. Abans els soldats, per ensorrar una porta d'un castell, anaven amb unes barres i anaven picant així a la porta, i allò li deien l'ariet, fins que tiraven la porta a terra. Doncs aquí el que pica, com podeu veure, és una vàlvula mecànica, o sigui que l'aigua que passa per la tuberia, l'energia aquesta cinètica que té, al passar per la tuberia, quan surt per aquí, aixeca aquesta vàlvula. Li tenca l'aigua, eh? Al tancar-li l'aigua, tota l'aigua que passa per la tuberia es té que parar, perquè no pot sortir, i fa una pressió sobre les parets de l'ariet. I al fer aquesta pressió aixeca una vàlvula antirretorn que hi ha aquí dintre i clar, aquí torna a tancar. I a cops va pujant aquí l'aigua i arriba fins dalt, que va sortint l'aigua per dalt, eh? Això pot fer pujar l'aigua fins a més de 100 metres d'altura, eh? Les cases de pagès, que encara hi ha algun ariet que funciona, avui dia no se'n munten, eh? Perquè és més fàcil muntar una bomba elèctrica o una bomba de gasolina. Però això no gastava res, anava les 24 hores del dia i anava fent pujar aigua contínuament, sense gastar res. Aquesta aigua es perd, un 80% es perd, i un 20% s'aprofita doncs, per aixecar-la als 100 metres d'altura, o més, eh? A dir, que això va ser inventat a França pels germans Montgolfier, eh? Els germans grans, el gran és l'inventor de l'ariet, que es deia Josep Montgolfier, i els petits es van dedicar amb els globus aerostàtics, eh? I això és de l'any 1796. Si algú vol fer una pregunta, me la pot fer, eh? Que no quedi, eh? Bueno, doncs hem vist dos sistemes de fer pujar aigua, i ara encara en veurem un altre, diferent. Aquesta és una bomba hidràulica. Quan al nord d'Inglaterra les mines els hi sortia aigua, es havia de treure aquella aigua, i aquell temps encara no hi havia ni ariets ni coses d'aquestes, eh? Ni bombes elèctriques ni màquines de vapor. Doncs van agafar quatre cavalls i els feien girar, el posarem en marxa. Aquests quatre cavalls van voltant aquí, eh? I aquí hi ha un pinyó, com podeu veure, mig dentat. I el que agafa
mitja dent amb una roda i mitja dent a l'altra roda. I fa pujar un pistó d'aquí i baixar d'aquí. Després puja aquest i baixa l'altre. I aquí, amb aquestes dues bombes, va xupant l'aigua del fons de la mina i la treu fora al carrer. Això és de l'any 1615. Del nord d'Inglaterra doncs, hi van haver aquest tipus de bombes per treure l'aigua de les mines. Aquests cavalls, cada 4 o 2 o 3 hores, eren canviats per 4 més i així s'anaven, tot el dia anaven fent voltant aquests pinyons, per anar traient l'aigua. I ara veureu un altre... Això és, li diuen els generadors de Kelvin, És un generador molt curiós aquest, Aquest traiem l'electricitat directament de l'aigua. L'aigua porta ions positius i negatius, o sigui, càrregues positives i negatives, barrejades, I aquí les destriem, les positives en una banda i les negatives a l'altra. I ara veureu que jo bombejaré aigua d'un dipòsit que hi ha aquí sota, la tiraré amb aquest dipòsit d'aquí. I aquí hi ha un petit motoret i quan aquesta aigua passi per aquests anells, generarà corrent elèctrica i farà anar doncs, aquest petit motoret. Ara jo bombejo aigua, del dipòsit de baix al dipòsit de dalt. Veieu, comença a sortir per aquí l'aigua ja, i veureu que d'aquí una mica el motor es posarà a girar, perquè ara anirem traient la corrent de l'aigua. Un quedarà carregat positiu i l'altre negatiu. Hi haurà una diferència de potencial. A vegades, segons l'humitat, tarda més o menys, Avui hi ha bastant humitat i ja veurem si funciona bé, això. Ara que hem de treure això. Doncs avui no sé si anirà bé, Perquè... de massa humitat. Avui ens quedarem sense veure-ho, perquè fins ara encara ha anat bé, No passa res. Que girava, però bé, havia de girar, Mira, gira. No ho dic. Bueno, ara sembla que ja no es para, ja ho veig. No. Bueno, això havia de girar. O sigui que l'aigua, normalment, hi ha una diferència de potencial entre els dos pots i això gira. Ara, avui, amb aquest temps que fa de pluja, hi ha molta humitat, I no gira, I com s'ho fa per separar les càrregues positives de les negatives? No ho sé, perquè això són dos iguals. Jo no sé mai si aquest serà positiu i l'altre negatiu. Ell mateix és d'allò, s'han de discutir la jugada i a vegades un queda carregat positiu i l'altre negatiu. Ara, quan un queda ja carregat positiu, ja sempre hi ha una remanència. Després sempre queda carregat un positiu i l'altre negatiu. Però quan fa dies que no va, no sé mai quin serà el positiu o el negatiu, Bueno, doncs això havia de girar molt ràpid, I avui, per l'humitat que hi ha aquí a la sala, doncs ara no funciona bé. Bueno, passarem doncs ara al parallamps, El parallamps va ser inventat per Benjamin Franklin l'any 1752. Ara veurem com cau un llamp sobre aquest parallamps. Aquest senyor va agafar una cometa i el va fer un dia de tempesta. El fil, com que plovia, era moll, va penjar una clau i quan hi acostava la mà la clau sortia una xispa elèctrica, Va estar molt de sort perquè ho van provar dos més i van morir electrocutats, I ell doncs va inventar el parallamps. Va veure que la corrent estàtica dels núvols tenia tendència a anar a terra. Va agafar una varilla que va en punta i la va ficar en un puesto molt alt i va veure que els llamps sempre queien aquella varilla i amb un cable anava enterrat a terra, Ara veurem el que és un llamp, Veieu que cau aquí amb aquestes puntes d'aquí. Ara això es va carregant d'electricitat.
la punta del pla de llarg. Ara es carreguen uns condensadors i quan estan carregats torna a fer la descàrrega. És l'electricitat real, no? Que cago. Sí, sí. Hòstia, semblaven llums. No, no. Hi ha el primer motor elèctric i va bé. Aquest motor elèctric s'assembla més a una màquina de vapor que no pas a un motor elèctric. Aquí hi ha unes bobines i això és el col·lector que connecta dues bobines. Aquella és aquesta, i li fa fer aquest moviment. Podem posar més ràpid, també. Aquí ficaven una corretja i feia anar doncs una màquina. Quin és l'objectiu d'això? Ja, crear moviment. És un motor. Avui dia els motors són sense vials ni si guanyals. Sí, vam entrar, que és un motor elèctric. Bueno, pot sortir molts inventors, perquè des de l'any 1840 eren diferents inventors, però tots eren si fan fa iguals que aquests. Jacobi, d'altres inventors, Ficarem a... Sempre m'ha agradat que sigui més lentament, Un motor lineal. Lineal vol dir que va en línia, aquest motor pot ser el llarg que es vulgui. Lineal vol dir que això anirà en línia. Línia avall, És com un motor rotatiu que el serréssim i l'obríssim així per la meitat, Vull dir que pot ser el llarg que vulgui, i si necessitem un motor, un moviment lineal, el podem fer amb un motor lineal. Funciona amb imants? Funciona amb imants? Aquí hi ha electroimants, Cada bobina aquella és un electroimant. I va arrastrant, Ara en veureu un de més senzill, no sé si l'heu vist aquest. Aquest és un... una bobina i fem una pila d'un bol i mig, un imant permanent, fiquem aquí, i un altre imant permanent el fiquem a darrere. Si això ho fiquem aquí amb aquesta molla, Ai, com? És al revés? És un motor lineal, Bueno, doncs això són motors lineals, Ja veieu que són diferents, però... I ara veureu aquí un motor de Josep Henry, És un motor basculant. Això bascula. Aquí hi ha unes, com unes piles, Un electroimant i dos imants permanents, I va fent sempre aquest moviment. Com es diu? Motor basculant. És de l'any 1831, de Josep Henry, aquí està apuntat, Josep Henry va ser un mestre d'Albany, de l'estat de Nova York, i va ser un dels pioners en el món de l'electromagnetisme. I va ser, doncs, el primer que va fer aquests motors, diguéssim, basculants, Només basculava i prou, I ara passarem a la primera emissora de ràdio que hi va haver. Aquesta és una emissora de xispa d'hertz, Els va fer doncs, aquesta emissora agafant una bobina de Ruskov, que era una bobina d'alta tensió que hi ha allà darrere, i veieu, va fer uns anells, que aquí no hi ha cap connexió entre l'emissora i els anells, Aquest el fiquem aquí sobre, aquí n'hi ha un altre, Li diuen els anells d'hertz. I quan nosaltres dèiem una xispa aquí,
genera ones hercianes, en honor a l'Hertz se li diuen ones hercianes, també li diuen ones electromagnètiques. I veureu doncs, com aquests anells, veureu? Gràcies a les xispes aquelles, l'anell d'Hertz capta aquestes ones hercianes. Això amb Morse van fer ja les primeres connexions de ràdio, amb Morse. Després va haver-hi un francès que es deia Eduard Branly i aquest senyor va inventar el coessor. El coessor és unes llimadures de ferro que hi ha aquí dintre. Aquestes llimadures de ferro estan descoessionades, o sigui que hi ha molta resistència, uns 2.000 ohms entre aquí i aquí. Quan aquestes antenes capten una onda electromagnètica, queden cohesionades i baixa la resistència a uns 4 o 5 ohms. Aquí hi ha una pila elèctrica, ara fem passar la corrent en sèrie pel coessor i cap al timbre. Això no toca perquè hi ha molta resistència aquí. Ara, quan aquí li donem una xispa, capta aquestes ondes electromagnètiques i el coessor queda cohesionat i farem tocar el timbre d'aquí. Veieu que cada vegada que dono aquí, el timbre toca. Veieu que hi ha un martellet, no sé si el veieu, aquí hi ha un martellet que les va picant, veieu? És perquè les torni a descoessionar, perquè si no les piquessin, quedaria cohesionades i aniria tocant sempre, veieu? Ara, perquè es pari, hem de dar-li un copet a les llimadures. I doncs abans té un sistema de martells que les va picant i les descoessiona. Jo he fet una emissora portàtil, això és allò d'encendre les estufes de butano, un piezoelèctric que fa una xispa, i això són un condensador d'aire, com aquestes boles d'aquí que hem vist, cada xispa que dono aquí. Aquestes petites xispes en generen ones electromagnètiques i les capta el coessor, i bueno, tenim una emissora portàtil de xispes i llimadures de ferro. Aquí tenim també un coessor com aquest que us he ensenyat, que és molt senzill, una pila elèctrica de 4 volts i mig, en sèrie amb el coessor, les llimadures de ferro, i un LED que hi ha aquí. Aquí hi ha un LED, ara jo dono corrent aquí, com que el coessor està descoessionat, el LED no crema. Ara, si jo li dono una xispa, veureu que el LED s'encendrà. Ara, perquè es pari, aquí tenim un comandament a distància amb xispes i llimadures de ferro. Però com és que cal tocar-ho separat? Perquè les llimadures es descoessionen, queden cohesionades i baixa la resistència, i al moure's tornen a quedar a màxima resistència. Això li diuen coessors de Branly. Doncs Marconi va agafar una emissora d'aquestes i va ficar una antena en una banda, un terres a l'altra banda, i va fer les primeres transmissions amb Morse, amb els vaixells que hi havia a alta mar. Ratlla, punt, punt i ratlla, i en fi. Després, un senyor que es deia Lede Forest, nord-americà, va inventar la lampra triodo. Amb la lampra triodo es va poder amplificar la veu i la música, i el Morse va anar quedant en un segon terme. Vull dir que la gent volia escoltar la veu i la música i no ensenyar el Morse. Doncs va ser gràcies a la invenció de la lampra. Fleming va inventar la diodo i Lede Forest va inventar la triodo, la qual es va poder amplificar ja les ondes. És un motor estilingue, és el motor més, diguéssim, més silenciós que hi ha. Veieu que no hi ha ni expulsió elèctrica ni res. Veieu que hi ha una mica de foc a sota el cilindre? Aquí sota crema una mica de... Aquí ho marco jo molt bé. Et cremaràs. Doncs amb la diferència aquesta de temperatura, el motor ja gira. Com funciona el motor estilingue? Hi ha dos cilindres, el cilindre de desplaçador i el de potència. El desplaçador desplaça l'aire de la part freda a la calenta. De la meitat en avall és la part calenta, això crema. I aquí és fred.
Doncs l'aire, al baixar el pistó aquí, l'aire que hi ha baix passa a la part de dalt, a la part freda. Quan el pistó puja, l'aire passa a la part de baix. I aquest aire va passant de la part freda, calenta, freda, calenta. Està unit un tubo d'aquest pistó a l'altre, aquest és el de potència. Quan l'aire és a la part calenta, què passa? Augmenta de volum i fa pujar aquest pistó. L'aire ha passat a la part freda, disminueix el volum i fa baixar el pistó. I així successivament, calentar i refredar, calentar i refredar. I fico això perquè això crema i no el toqués ningú. Aquí n'hi ha un, que és molt senzill, fet amb llaunes això de pots de conserva. Això és el cilindre que desplaçador, així faig voltar això. El de potència l'he substituït per una membrana. Això ara queda tancat hermèticament. I veu, el desplaçador, quan això baixa avall, l'aire aquí a baix ja ha passat a la part de dalt. Quan això puja, l'aire aquí a dalt passa a la part de baix. Ara el posarem en marxa, veureu. Farem foc aquí. Fiquem-ho aquí, que s'escalfi. Deixem una mica que s'escalfi i veureu que ja començarà a girar. Sí que és molt senzill fer un motor de Stirling. Encara és fred, una mica més. Ja quan té, hi ha una diferència de temperatura de baix a dalt, doncs es produeix el moviment, Però de què serveix el petit pistó aquell? Quin? El petitó. Aquest, sí. És el que fa la força. L'aire, quan és la part calenta, s'infla i puja la membrana i fa voltar amb aquest petit. Però és el mateix que aquí, En aquest motor tan petitó, utilitzar un pot de vidre no pot ser perillós, perquè el vidre es pot trencar. Sí, és que aquest s'ha trencat, això. Llavors aquest d'aquí, hi ha una esquerda aquí, sí. I per això no va tan bé. Perquè aquest amb menys d'allò ja aniria bé. Però ho he fet de vidre perquè es veigués, però va funcionar, saps? Perquè es veigui, Bueno, passarem ara a la font d'Eró. Aquesta font d'Eró és el senyor que hem vist al començament, aquella bola d'Eró, és el mateix, del segle I. És una font, com podeu veure, hi ha dos dipòsits d'aigua aquí sota, sense cap bomba de cap mena, Això és del segle I. Ara veureu, i la font comença a rajar, sense cap bomba ni res, hi ha l'aigua sota, Com funciona aquesta font? Aquesta font, hi ha aigua aquí, això està mig ple d'aigua. Hi ha un tubo que se'n va aquí. A manera que aquest dipòsit es va omplint, tot això està tancat hermèticament. L'aire d'aquí passa amb un tubo a la part de dalt. Doncs com que això puja d'aigua, aquest aire es va comprimint i com que passa a la part de dalt, empenta aquesta aigua perquè surti per dalt. Correcte. Quan tota aquesta aigua d'aquí ha anat a baix i aquesta ha sortit tota per dalt, aquest dipòsit queda buit i aquest ple. Després la font es para. Era el que havia de fer, treure l'aigua d'aquest dipòsit que era ple i tornar-la a tirar amb aquest d'aquí. Això li diu una mica de feina. Jo he fet una mica d'invent aquí, perquè en vez de treure aquesta aigua i tirar-la aquí, tu el que faig és canviar els pots així. Canvio els pots i així no he de canviar l'aigua. Jo canvio els pots en vez de l'aigua i la font en un segon torna a rajar. Aquesta font són 10 minuts que raja, després jo li canvio els pots, torna a rajar 10 minuts més i no he de tocar l'aigua per res. O sigui que ell treia l'aigua i la tirava a dalt i hi havia molta feina. Doncs això és la font d'Eró, a l'hora d'Alexandria, del segle I. Bueno, ara veurem també el primer gravador que hi va haver, El primer que va gravar el so va ser Edison, Edison ho va fer amb un sistema igual més o menys que això, però ell ratllava el cilindre. Una membrana i un punxó i quan enraonava, doncs feia una ratlla. Però quan allò estava gravat no podia esborrar-ho, sinó que havia de canviar el cilindre i ficar-n'hi un altre. Aquest és de Valdemar Poulsen, d'un danès que va inventar
el primer gravador, diguéssim, elèctric, eh? Ell va agafar un cilindre de llautó i va embolicar-hi un fil d'acer. Li deien corda de piano, eh? D'aquest fil d'acer. Llavors no hi ha res gravat aquí. Aquest pas d'aquí és el mateix del fil d'acer. Aquí hi ha una bobina que va corrent sempre sobre d'aquest fil d'acer. Quan nosaltres cantem una cançó aquí o enraonem, convertim la veu en impulsos elèctrics. Després els convertim en impulsos mecànics. O sigui, en magnètics, perdó. Primer, impulsos elèctrics, després impulsos magnètics. I anem ficant el magnetisme dintre d'aquest fil d'acer d'aquí. I queda imantat, eh? Ara aquí no hi ha de gravar, si ara jo, si algú vol cantar aquí una cançó, pot cantar i la gravarem. Baixant de la font del Gard, una noia, baixant de la font del Gard, una noia, un soldat, acabat. Ara tirem això, i ho posem per reproduir. Baixant de la font del Gard, una noia, una noia, no, sempre s'ha de fer girar la mateixa velocitat que gravem. I si fas més ràpid, anem més ràpid. Farem anar més ràpid. Si ho fem anar més lent. Això ara per esborrar-ho, aquí darrere hi ha un imant, aquí hi ha uns impulsos, eh, més forts, més fluixos, magnèticament, doncs hi hem de dar tota una volta al cilindre. Si jo poso l'imant aquí, només li dono mitja volta en aquest cilindre, què hem fet aquí? Hem esborrat la meitat d'aquest cilindre i ara veurem la veu que sortirà tallada. Perquè només hem esborrat mig cilindre. Ara li donem tota una volta sencera i ara ja ha anat esborrat del tot. I ara això es podria deixar en missatges, per exemple, això només grava d'aquí fins aquí, els primers que van sortir. Per exemple, si ara jo a la meva dona li vull dir que no m'esperi per dinar, li puc deixar un missatge aquí. Escolta, Mercè, no m'esperis que no vindré a dinar. Fins al vespre. Adéu. I deixo això així. Ella quan venia deia que això havia corregut. Tirava això enrere. I aviam què diu aquí. Escolta, Mercè, no m'esperis que no vindré a dinar. Fins al vespre. Adéu. Podries deixar missatges, eh? Per esborrar-ho. Era guant aquí. Escolta, Mercè, ja està tot esborrat, eh? Això és de l'any 1898, un danès que es deia Valdemar Poulsen, eh? Bueno, farem ara un altre que és molt curiós, que és el giroscopi. El giroscopi va ser inventat a França per el Lleó Foucault, eh? Aquí tinc un giroscopi, ara ho traurem aquest. Porteu-vos una mica enrere. Més enrere. Aquí hi ha una maleta, hi ha un giroscopi aquí dintre. Aquesta maleta té tots els moviments. No hi ha cap problema. Pots anar cap allà on vulguis. Ara deixem-la, per exemple, aquí i deixem que es carregui giroscòpicament. Tarda una mica. Mentrestant us explicaré què és. Això deixem que vagi fent. Un giroscopi sempre té dos moviments, el de rotació i el de precessió. El de rotació és un disc que pot girar, eh? I la precessió ja se la dona ell mateix. I va girar cap a una banda, cap a l'altra. Diu que la Terra també és un gran giroscopi. Gira sobre el seu eix i al mateix temps gira al voltant del Sol. Això cau. Si el deixo, la força de la gravetat atrau tot cap a terra, cap al centre de la Terra. Ara, què passa amb un giroscopi que giri aquest disc? Que en vez de la gravetat atreure cap a terra, doncs fa una gravetat angular de 90 graus. O sigui que en vez de tirar avall, tira cap a un costat. I ara veureu que si això ho faig anar, giro molt de pressa, així com ara cau cap a terra,
ja no caurà cap a terra, sinó que anirà cap a 90 graus cap a una banda. Deixem que això agafi revolucions, que el deixo, ja no cau, eh? Però veieu que gira cap a l'altra banda. Sí. Encara que jo em volgués fer caure això, ja tornaré a tancar. Són mecànica, ja. Sí. Ara veureu que si encara que hi fiqui un pes, fa un pes de 3 quarts de quilo. Doncs hi haurà més força de gravetat que la treu avall. Doncs serà més força cap a l'angular. Jo li penjaré això i veureu que girarà més ràpid. Jo li penjo això aquí. Aquí gira més ràpid, perquè amb la força de la gravetat l'hem fet en volar i ara gira més de pressa. I ara treu això i gira més a poc a poc. Hi ha algun límit? Això només que hauria si m'hi faréssim un dels dos grans amb vull. Si jo no ho deixo girar, se'l cal. Ara veureu que aquests moviments s'autoregulen sols, eh? I ara deixo que aquest disco es pari. Com més de pressa giri aquest disco, més a poc girarà aquest. I com més a poc giri aquest, més de pressa gira l'altre. Ara veureu com aquest disco s'està parant. Veu que cada vegada l'altre moviment gira més de pressa perquè es para el disco. O sigui que s'autoregulen aquests moviments, eh? Al final caurà perquè el disc es para. Ja s'ha parat, però no es caurà. I el límit de pes? Pots posar tant pes com vulguis. Com més pes hi poso, més ràpid girarà. Hi ha un altre giroscopi, com podeu veure, està aquí dintre d'aquest cilindre. Com es pot fer aguantar amb un àngul de 90 graus, doncs, aquest cilindre, això pesa bastant, amb un sol fil per una banda. És quasi impossible, no?, això s'aguanta així. Doncs es pot fer amb un petit giroscopi aquí a dia, el posarem en marxa. Et dormis. El motor és un turmi, sí senyor. Vas per allà i vaig agafar el motor i... Abans es semblava difícil d'aguantar, doncs ara ho podem deixar i s'aguanta. Sí! Que cojones! Podem posar la posició per nosaltres. I aquest és el fil per una banda. Vaya perita. Aquí n'hi ha un altre de giroscopi instal·lat amb aquest vaixell. Aquí hi ha un excèntric aquí, que això representa la mala mar. Ara estaríem tots marejats aquí, amb aquesta donada. Com podem estabilitzar-ho això? Doncs amb un giroscopi. Els dos moviments, el de rotació i el de precessió. Jo posaré en marxa aquest giroscopi i quedarà estabilitzat aquest vaixell. Jo apreto aquí, comença a girar, moviment de rotació i la precessió. I queda estabilitzat. Segueix fent les mateixes onades, però el vaixell queda estabilitzat a través d'aquest giroscopi. Llavors, si ara el deixo, es pararà i tornarà les onades un altre cop. O es va parant i cada vegada oscil·larà una mica més. Aquesta maleta, jo l'he posat en aquesta direcció. Doncs què pot fer? Jo només puc anar cap aquí o enrere. Què passa si vull anar cap allà? La maleta no gira. Una direcció i no pot girar cap més manera. Endavant i enrere pots anar cap allà on vulgui. Però cap al costat, si haguessis d'anar cap allà i de marxar amb la maleta així, si m'he d'anar cap allà, pots amb la maleta. No, no pots girar. Si hi ha una porta, he d'entrar amb la maleta també així, que no gira. És molt bé.
Es pot provar. Si veu que l'hem provat, si veu. Giroscopis aquestes feien servir els alemanys a la Segona Guerra Mundial per tirar les bombes aquelles volants, la V1 i V2 anaven dirigides a Londres amb uns discos giroscopis, eh? Quedaven aquell disco a Londres i per molt que es desvies la bomba, aquell disco li deia no, tu has d'anar seguint aquesta disco, perquè no es movia, com aquesta mala que el disc no podia girar. Doncs aquell disco encaraven allà on volia anar i la bomba aquella seguia aquell disco, eh? Tales de Mileto quan es va descobrir l'electrostàtica. Però va ser fins al segle XVII i XVIII quan van sortir les primeres màquines. Veu que és una màquina que hi ha dos discos, un gira a la dreta i l'altre a l'esquerra. La boleta que hi ha. No falla mai, eh? Sempre mata dues d'un sol tir. L'electrostàtica té molt voltatge però poc amperatge, eh? Ara veurem que aquí tot el que carreguem aquí... Però ara aquí hi posem un molinet, eh? I l'altra banda, un bascular. Ara veureu que es posarà tot en marxa, eh? Basculant, bascula aquí darrere i el molinet aquí davant, eh? Ara desconnectem. Es pot connectar doncs, una altra cosa, per exemple, ja tenim unes boletes que, com podeu veure, doncs, es posaran en marxa. Quan pugen i baixen, eh, quan queden carregades d'electricitat estàtica. Eh? Si paro, posen. També voleu que si ara connecto jo aquí unes ampolles de l'aire, una ampolla de l'aire és el primer condensador que hi va haver, eh? Va ser inventades a la Universitat de Leiden, eh? Ara veureu que si les connecto són com unes ampolles que en vez d'omplir-les d'aigua les omplim d'electricitat i quan arriben al tope no pot entrar més i després fa una descarga, eh? O ara... Si es toca no és gaire agradable, eh? Ja us ho dic jo, eh? Hi ha uns 50 o 60 mil volts. Hòstia, no m'ho ha. Acaba el dit. No m'ha parat. Ara, poc emparatge, eh? Vull dir que no et matarà, però... Ara veureu un generador de Robert Van de Graaff, eh? Aquests generadors, aquest carrega quasi fins a 100 mil volts, eh? I ara veureu el que li diuen el poder de les puntes, eh? No és el mateix una punta que una gola. Per això els parellams acaben amb puntes. No hi ha cap parellams que acabi amb una gola. Les puntes sempre atrauen la corrent dels núvols i tot això. Això quedarà carregat de corrent, amb 100.000 volts, eh? I veureu que jo costaré la punta aquí i descarregaré aquesta bola a través meu cap a terra. En canvi, si fico la bola, no la descarregaré, eh? Veus, això ja està carregat d'electricitat. Hola! Un cop que et vulgui... Que pepia, eh? Per què tu estàs connectat a la punta? Si ara acosto aquí la bola, no passa res. Després de la bola i poso la punta, veu la diferència que hi ha entre una bola i una punta. Però per què? Perquè la bola... Abans quan anava a campaments amb una tenda de campanya, les tendes acabaven en dues puntes així i hi ficaven una taronja o una patata, eh? I era perquè, doncs, en vez de suprimir amb la punta per una bola. Jo no sabia per què era, però bueno, ara he vist que era ben bé per això. La diferència que hi ha entre les boles i les puntes. Sí.
un regulador de tensió. És una punta que podem regular la tensió que vulguem aquí. Com més acosto la punta, menys tensió. I com més separo la punta, més tensió. Aquest és un regulador de tensió. I per què amb la punta hi ha una corona? Això ja li diuen el poder de les puntes, com es, eh? Les puntes sempre s'escapa per allà. Disculpi, com es diu aquest generador? Robert Van de Graaff. I per què la punta treu l'electricitat i la bola no? Bueno, s'escapa sempre l'electricitat per les puntes. A vegades hi ha una punta i jo a la nit, per veure si hi ha una fuga, deixo ben fosc i engego això i quan hi ha una punta o alguna cosa, veus que surten unes xispes per allà. Després encenc un lot i vigilo i després ho poleixo i ja, sempre s'escapa per les puntes, perquè els parallans acaben amb puntes. I ara quedaré aïllat. I bueno, farem aquell experiment, el típic experiment d'aquell que... No tinc gaires cabells, tinc que posar-me amb aquesta bola, eh? Si ho fes algú amb els cabells, el posarien tot. Jo estic carregat amb 100.000. Si un em toqués amb mi, faria una xispa que... Ara jo deixo la bola i tocaré terra i em descarregaré. No, no me'n reparé ni res. Ara, tu què és el que et dic? Tu no t'he vist la mà d'aquí, eh? Tu tens la mà que moriràs. Què és aquí amb el cap? Mira, mira, mira. Es queda carregat tot el mateix signe i els iguals es repelen, eh? Això és una cinta d'alumini, allà està tallada així i com que es carrega tot en el mateix sentit, doncs això es repelen un amb l'altre i queda com inflat, eh? Ara ho veu. Aquest és un Van de Graaff en miniatura, que posem aquí. Passarem ara amb una altra classe d'electricitat, una electricitat d'alta freqüència. Aquesta és la bobina de Nikola Tesla. Nikola Tesla va ser un croat de pare serbis, va emigrar als Estats Units amb el seu pare i va treballar amb Edison, aviat van partir peres. Edison li va robar diverses idees a Tesla. Edison era partidari de la corrent contínua i Tesla era partidari de la corrent alterna. I, bueno, al final va guanyar el Tesla, perquè avui dia quasi tota la corrent és Tesla. Però, bueno, va fer aquestes bobines, també, com podeu veure, doncs... Ai! No t'has rampat! Això veia molt més, no? Em va fer la palma. Tu. Vaya huevos, ¿no? No, esto es mortal, ya lo he dejado así. No. Estamos chupados.
podeu veure una bombeta de 220 volts, eh? Quants volts té? No l'he calculat, però bastant. I veu, l'agafo amb els dits, eh? Normal i corrent, de filament. Crema, no en rampa, eh? Crema. Aquesta electricitat no te'n rampa. Ara, si toques així i fas així, sentiràs com olor de carn, carn a la brasa. És una cosa negra, eh? Crema la pell. Carn a la brasa. Ara, una d'aquesta és més senzilla que aquesta. Tot el que s'acosta aquí, doncs, queda carregat d'electricitat l'aire i doncs qualsevol cosa que posem aquí doncs ens sent. Veiem quan és una petita lampareta. Estem aquí, ja s'ha cremat. Què? Ala, ala. Hi ha un... A partir dels cavalls. Un neon. Estàs a la mitja. Ui! Uau, sembla molta màgia. Sí, ja. Podem ficar en cesc aquí, tornar a treure aquí en cesc, eh? Se ve apagat, ara. Ara, aparta-li. Jo no l'havia apagat, eh? Un fluorescent d'aquests normals i corrents, com aquests que tenim a les cuines i això, eh? Doncs això el podem encendre i apagar quan vulguem. Déu no! Si volem la meitat, és la meitat. No volem menys llum, menys llum. Què? Volar llum que vulguem. Què? Quan es van inventar aquestes bobines, els mags les feien servir. Anaven pels bars i les amagaven a sota d'una taula. I eren més grosses que aquestes. Feien pagar una entrada. Senyores, passen que verán el hombre eléctrico. I era un home que estava carregat de molta electricitat. Clar, com que això no es veia ni la gent sabia com el que hi havia, estaven amagades sota i ell, amb el peu, quan li interessava, l'obria. I ell allà feia el xou. Senyores, por favor, que em tinc que mentalitzar. I feia tot el xou. Allà, quan... Ui, tota la gent, quina electricitat que porta, que... Era veure que havia patit molt i quan feia el xou, eh? I era que això els tenien amagat a sota d'una taula i quan els portava amb el peu se li encenia bombetes i se li encenien foc. I per què? L'electricitat aquesta, com que no es van fios, l'aire que hi ha al voltant queda carregat d'electricitat. I aquesta idea vol anar a terra. I què passa si jo faig això així? Ara per on va l'electricitat? Per aquí, per aquesta mà, cap a terra. Si fico la mà aquí, passa per aquí. I aquesta ja no fa res. Sempre busca el punt més a prop, més proper. Si jo fico aquesta aquí, doncs sent això, passa per aquí, cap a terra. I ara, si trec aquesta, no té més remei que passar per l'altra, eh? Per això jo, si pots passar la mà així... Pots fer-me el dit com si parpellessis? Home, no. És difícil. Una mica, veus com ho fa, una mica. I això funciona amb aquesta? Aquesta també va. Però aquesta va més bé per fer això. Sí, perquè jo salto. Ara veurem, farem aquest motor d'aquí, després farem aquest d'aquí. Aquest és un motor, que li diu un motor de flama. El foc es fica dintre del cim del pistó i es fa voltar el motor aquest. És una base. Gracias.
tancat, eh? Però bueno, si se'n sent... El pot fer si no més ràpid? No. Bueno, i aquí tenim moviment per ones vibratòries, eh? Ja. Sí. Això vibra i quan agafa la freqüència doncs va pujant i baixant, eh? Estaria tot el dia doncs pujant i baixant. No serveix per res com a curiositat, eh? Se pot, fer els moviments que vulguem, eh? S'ha de buscar la freqüència i la ressonància. La ressonància es busca amb aquesta bola d'aquí. Com aquell que busca una emissora d'una ràdio, hi ha un punt que toca més. Doncs aquí s'ha d'aixecar o pujar o baixar i quan tot això entra en ressonància es produeix aquest moviment. Eh? Bueno, ara per acabar farem amb això mateix. Aquí hi ha un disco que gira, això no el fa girar ningú, però girarà a través de vibracions, eh? El posarem aquí. Cuiteu, heu d'anar més enrere ara. Mireu-vos allà al cap de pinzellada. Feu. Heu de mirar fixament, mireu aquesta bola que hi ha. La bola. Aquesta bola. No mireu res més sinó la bola. Jo faré girar això i quan jo us ho digui, es girau la meva cara. Aviam què li passa a la meva cara. Era una bola només. Veurem que guapo. Sí, sentirà com... deformada. Primer la bola. Ja, ja, és que sortirà la cara. Mireu la bola, ja us ho diré jo. Uns 40 segons. Ho hem de casar. A veure, si tanques els ulls no veus la bola. Guau. Jo ja estic flipant molt, jo no sé què està passant. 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 Va dur, va dur. Ara tinc una mica. Està anant molt. Va. Ollo, mira, la cabeça. Estic veient. Ollo. Estan vibrant les línies. Sí, no, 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 espero que us hagi agradat. Jo, quan vaig fer això, em va agradar molt. He descobert moltes coses que no tenia ni idea. I, bueno, espero que hagueu disfrutat també. Gràcies.